Bon dia tot el dia i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer a un dels més grans poetes europeus. Ausiàs March va néixer l'any 1400 en una família de la noblesa valenciana. Com a descendent de lletraferits, tingué a l'abast l'accés tant a les lletres antigues com a les lletres de l'època. En 1419 fou nomenat cavaller i els següents anys participà a les empreses de Sardenya, Còrsega, Nàpols i Sicília. Tingué de companys a persones de la categoria d'en Andreu Febrer, en Jordi de Sant Jordi o en Alfons de Borja. De l'any 1425 fins al 1428 aproximadament, Ausiàs fou falconer major d'en Alfons el Magnànim, l'aleshores rei del regne. Molt probablement desenvolupà aquesta tasca pels indrets de l'Albufera de València. Després es dedicà a administrar les seues propietats a Beniarjó, Pardines i Vernissa, a la comarca de la Safor, on es relacionà prou sovint amb el duc de Gandia. Fou en aquesta època quan probablement començaria a escriure gran part dels seus cants d'amor. A la seva obra, Ausiàs s'allunya de l'estil trobadoresc, on es mitificava la dona i l'amor, i desenvolupa la poesia tant a nivell temàtic com lingüístic, i tot emprant la nostra llengua. Els versos més comuns que feia servir eren els decasíl·labs, és a dir, 10 síl·labes, amb cesura en la quarta síl·laba, agrupats en estrofes de 8 versos i una tornada de 4. Al 1437 va prendre per muller a Isabel Martorell, qui era germana d'en Joanot Martorell, un altre valencià de renom qui escrigué Tirant lo Blanc. En morir Isabel es tornà a casar, aquest segon cop amb na Joana Escorna, i se'n van anar a viure al Cap i Casal. Però la dona moigué al poc de temps. Dues mullers resten soterrades al monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Colpejat per la desgràcia de perdre éssers estimats, fou en aquests anys quan escriuria gran part dels seus cants de mort, cants que donarien pas als cants morals en primer lloc i al cant espiritual en darrer lloc. Com a senyor feudal que era, va comerciar amb canyamel i sucre. Va construir un molí, una séquia i, fins i tot, al 1450, un assut que encara resisteix al pas del temps. Ausiàs March escriu la seva obra íntegrament en la nostra llengua i es pot dividir en cants d'amor, on fa servir el senyal per adreçar-se a la seva estimada, cants de mort, cants morals i cant espiritual. Ausiàs March moigué el 3 de març de 1459 i fou soterrat a la Catedral del Regne. I fins ací el vídeo d'avui. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!